Un grup de turistes corrent i cridant perseguint un famós amb pals de selfie passat pel filtre de la psicosi col·lectiva i l'altaveu de les xarxes socials es converteix en un atemptat jihadista. Pànic i nervis a Platja d'Aro quan una flash mob d'un grup d'alemanys va ser confós amb un atac terrorista. Els fets van passar al voltant de les 10 del vespre a l'avinguda Cavall Bernat cap a la zona del Llevant i es van viure autèntiques escenes de por, corredisses, crits i desconcert generalitzat. El rumor era que hi havia un tiroteig al nucli. I clar, en el primer moment no sabíem ben bé què passava. Aleshores, en qüestió de 5 segons, la gent del dins del local, tothom també va començar a córrer cap a fora per les dues portes que hi ha. I nosaltres no vam poder sortir perquè es va fer un tap a la porta i, no, i ens vam haver de quedar dintre. I ens vam quedar dintre unes quantes persones. I quan va haver passat tot, que tothom ja va poder sortir i això, aleshores vam sortir fora, vam veure que la gent continuava corrent. Els anàvem demanant què passava, però no ens sabien dir res, només ens deien que corréssim. I vam agafar i vam marxar i vam córrer cap a... Bueno, vam marxar d'allà i vam agafar el cotxe i vam marxar a Platja d'Aro i ja està. Tot plegat, però, va ser una broma de mal gust sortida de mare. Els Mossos d'Esquadra i la policia local van mobilitzar tots els efectius i de seguida es va descobrir que era fruit d'una flashmob no comunicada organitzada per un turoperador alemany que cada any fa performance a la platja, però que aquest cop se'ls en va anar de les mans. Una persona d'ells es feia passar per un famós i un grup entre 50 i 60 persones el seguia com a fans i com a premsa. Portaven trípodes per aguantar les càmeres, portaven els pals de selfie i bueno, entre els crits, els pals de selfie que per alguna gent podia ser alguna arma de foc, no? Cinc noies alemanyes d'entre 20 i 25 anys que feien de monitores van ser detingudes i van passar la nit al calabós. Aquest dimecres al matí han passat a disposició judicial a Sant Feliu de Guíxols a l'espera del que decreti el jutge. De moment, l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro estudia personar-se com a acusació particular i ja ha anunciat que no quedarà impune. Les conseqüències sobre el terreny ja no es notaven aquest matí. Les imatges que ahir es van difondre per les xarxes socials han deixat pas a la tranquil·litat absoluta, però el cert és que bars i restaurants de la zona van patir algun desperfecte menor fruit de l'estampida. També hi va haver diversos contusionats, dues persones ateses per problemes cardíacs i una persona amb un dit fracturat. El que tenim constància és que ja hi va haver diferents intervencions per part tant de la policia local com de les ambulàncies, no? Amb persones amb alguns atacs d'angoixa, d'ansietat. Hi van haver dues intervencions per unes persones que van tenir algun tema cardíac. Si, pel que m'han informat, van ser una taquicàrdia i una arrítmia d'unes persones que ja tenien, que ja estaven afectades d'aquest tema, i sí que sé que hi ha hagut la fractura d'una persona que s'ha trencat un dit, no? Però pel que m'han confirmat aquest matí no hi havia hagut res. Platja d'Aro està aquests dies ple de turistes francesos, molts dels quals van engrandir l'alarma espantats per les atrocitats que recentment ha fet el Daesh al seu país. De fet, fonts policials han explicat que alguns van posar-se a disposició de les forces de seguretat en els moments de màxima confusió. El país està al nivell 4 de 5 d'alerta terrorista, que vol dir possibilitat real de patir un atemptat. És un nivell per sota del de Bèlgica o França, que estan en alerta per atemptat imminent. Malgrat tot, les autoritats demanen estar alerta, però tranquil, perquè la coordinació policial funciona.